entenem que l'autotutela a voltes pot ser utilitzada com a arma de combat entre parts enfrontades, oi que sí? Què me'n dieu de tot això, Olga? Sí. Explica'm una miqueta com funciona la vostra fundació, quina feina feu amb tot això de la tutela. Sí, mira, doncs nosaltres som una fundació tutelar privada que tutelem persones amb discapacitat intel·lectual i gent gran. Vale? És una entitat pionera aquí a Catalunya i ja fa 30 anys gairebé que existim. I la nostra funció és des d'assessorament i una mica d'informació a famílies amb diverses problemàtiques, totes al voltant del tema de la incapacitació, ja pugui ser autotutela o d'altres temes vinculats, i a més, doncs, òbviament oferim el servei de tutela, que diguéssim que és el nostre esperit principal, que és tutelar i vetllar per les persones que estan declarades incapaces legalment i nosaltres exercim qualsevol figura jurídica per protegir-les. Clar, perquè nosaltres des de Tercera Edat Saludable, evidentment, teníem sempre tot al cap la faceta aquesta de geriatria, no? Però és cert que també, evidentment, hi ha persones amb incapacitats psicològiques o psíquiques que, clar, evidentment, o amb discapacitats que... No? Molt bé. El que sí que puntualitzaré és que les fundacions exercim càrrecs tutelars d'aquelles persones que estan declarades no només incapaces, sinó que a més estan desemparades a nivell de famílies, que no tenen a ningú més, i aleshores és per això que existim les entitats tutelars. Perquè, Olga, hi ha dades oficials, registrals, de quantes persones o de si realment hi ha una tendència, diguéssim, cada cop... Sí. A veure, la nostra experiència és... A veure, no tenim gaire experiència en aquest tema, tenint en compte que requereix un canvi a nivell cultural, és el que ha dit el doctor també, no? Que no hi ha aquesta cultura al nostre estat, vull dir, no hi ha. És una figura també relativament nova. Al no ser que tinguis algun problema relacionat, no arribes a aquesta informació. Clar. Aleshores no hi ha molta promoció d'aquesta informació o de temes legals relacionats amb el tema de la incapacitació a nivell general, tant sigui per discapacitats o intel·lectuals o bé per gent gran, no hi ha cultura. La nostra experiència és que sí que, com ha comentat l'advocada, la Núria, es pot designar mitjançant aquest poder preventiu a la persona física o jurídica, cal dir, de forma preventiva, és a dir, tenint en compte posar-se en situació de que si a mi em passa qualsevol cosa, pateixo una malaltia que no em permeti decidir per mi mateixa, puc nomenar no només a una persona física, sinó també a una persona jurídica, o sigui, a una entitat jurídica. Aquesta és la nostra experiència, és que les persones que s'han adreçat a nosaltres per demanar-nos aquesta informació i fer-nos també la proposta de que l'endemà siguem nosaltres els tutors i que ens designi mitjançant aquest poder preventiu, és que normalment són persones que tenen, o bé no tenen un entorn familiar que pugui vetllar per ells, o bé els que tenen no són els adequats. I cal dir que en aquest poder preventiu de l'autotutela el que ens permet també no només designar a qui volem que sigui el tutor nostre en el futur, sinó que a més podem expressar qui no volem, sobretot que sigui el tutor. I és aquest punt que les famílies, la gent que s'adreça a nosaltres vol sobretot expressar qui no vol que sigui el seu tutor, perquè normalment és la família, no? Li toca a nivell legal, és la família de primer grau la que normalment es designa com a tutors.